El reconegut director de cinema Ventura Pons ha apostat pel Festival Internacional de Cinema LGTB de Barcelona i per la Filmoteca de Catalunya per fer l'estrena europea del seu darrer film, el documental Ignasi M. I he triat la Premiere a Barcelona perquè és la meva ciutat i perquè volia, creia que el primer lloc a Europa que s'havia de veure és a Barcelona. I malgrat doncs, tots els cants de sirena, he preferit fer-ho aquesta nit aquí amb la meva gent i la meva ciutat, no? I a la Filmoteca i al Festival Gay. Una proposta que va néixer a partir del coneixement mutu que es tenien director i protagonista del documental. Jo coneixia l'Ignasi de fa molts anys, tenim moltes coses en comú, vaig pensar que hi havia molt de material per fer una pel·lícula, li vaig proposar i ens hi vam posar. Mira, fes allò que feies esmorut. Allò, sí, sí, sí. Posa't recte aquí. És que m'hauria de posar en el context, Esquineto, Chanaguillo, viva la Guàrdia Civil, que te follo. Mira, mira. Va ser una invitació molt atractiva, també té a veure, i suposo amb el meu caràcter obert i de comunicar, de treure's una mica doncs, totes aquestes coses que a la vida doncs, que no deixen de ser doncs, els problemes de cada dia que ens envolten, amb una mica de sentit de l'humor, i sobretot perquè estava en mans del Ventura Pons. Un documental que aborda molts temes d'actualitat, com ara el nacionalisme català, la crisi, les relacions familiars i de parella, i que s'estrenarà als cinemes comercials a final de gener de l'any vinent. És una pel·lícula del segle XXI, no? I és una pel·lícula molt polièdrica, com ho és la societat i com ho és la vida de l'Ignasi, no? I està estructurada al voltant d'ell, sense ell no hi hauria pel·lícula. D'altra banda, el Festival Internacional de Cinema LGTB de Barcelona, que va per la seva 13a edició i que finalitza el 27 d'octubre, està plenament consolidat en quant a públic i repercussió, sent un dels referents de la ciutat en l'àmbit de cinema LGTB. L'any passat ja va poder penjar el cartell d'entrades exaurides i esperen repetir el mateix èxit en la present edició. Ha rebut més de 480 candidatures i compten amb curtmetratges de més de 22 països. Un dels temes centrals d'aquest any és doncs, la preadolescència, aquesta etapa tan difícil i que volem mostrar i com els joves cineastes de diversos països han tocat aquesta temàtica enguany. Hi ha una pel·lícula que és de Dinamarca, Straight With You, on tracta precisament com esperen la majoria d'edat als 15 anys amb un adolescent o preadolescent amb 14 anys. I després en Happy Birthday també, una altra pel·lícula nòrdica, que també tracta aquest tema i que fa reflexionar l'espectador sobre les majories d'edat. A més de la primícia del documental de Pons, el festival compta amb la presentació el 24 d'octubre del film Del lado del verano, d'Antònia San Juan, com a directora i actriu, que opta al Premi Diversitat. Con la penca de tu hermana Blanca. También es hermana tuya, ¿no? A familia que le den por culo. Venga, vámonos.